Hola, bon dia. Són ja les dues passades. Donem inici al ple extraordinari i urgent número 14/2023. El primer punt de l'ordre del dia és la ratificació del caràcter urgent de la convocatòria. Com vam parlar l'altre dia en la Junta de Portaveus, havíem ja previst que seria avui el ple en aquestes hores. El tema de la tramitació se va retardar unes hores i no va arribar a temps per poder ser convocat de forma ordinària. Vaig consultar amb vostès si els pareixia bé fer esta convocatòria, mantindre la fetxa en el caràcter urgent, i és el que ara hem de votar si estem d'acord en esta ratificació del caràcter urgent de la convocatòria. Volem fer ús de la paraula? Gràcies, senyor alcalde. Bé, el nostre vot serà abstenció, perquè bé, sí que és cert que ens ho va comentar la Junta de Portaveus, ens va trucar per a comentar-nos, però considerem que per a que fora un pleno extraordinari i urgent, tenien el suficient temps per a convocar-lo en temps i forma, i per tant aquesta és la nostra abstenció, perquè sí que també sabem que és una qüestió tècnica, els tècnics ho han demanat així per adelantar un dia i agilitzar els tràmits i poder muntar tot el tema de les comissions, però sí que considerem que han tingut el temps suficient, perquè la seva investidura va ser el 17 de juny i per tant han tingut el temps suficient, i per això nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Contesta el senyor Redorat. Sí, com bé sabeu, els tràmits, com bé has dit, senyor Anyó, has comentat, són tràmits tècnics i no hi ha hagut més demora de la que va haver quan el Partit Socialista en la senyora Miralles va entrar al govern. L'única diferència és que la senyora Miralles sabia que tenia majoria absoluta i ho podia tenir clar, i nosaltres hem hagut d'esperar a fer aquesta Constitució. Com vostè comprendrà, no sabem qui anem a conformar govern, no pots tindre abans de la Constitució saber quin govern va eixir. Per tant, aquesta incògnita també ha ajudat a que no estiguin estipulades prèviament aquests acords. I després, com vostè també sap, en Junta de Portaveus se van comentar alguns punts que se van modificar a proposta de tots els portaveus i que han sigut aquesta modificació i aquest motiu. Per tant, la diligència ha sigut la major possible. Pense que la senyora Miralles la legislatura passada ho va fer el dia 10 del 7. Tenim majoria absoluta, vull dir que ara estem dins de la mateixa setmana i entenc. Volem comprendre la seva proposta o el seu argument d'abstindre's. Sí que li volem fer constar que ni aquesta demora que hi ha hagut no ha sigut més que la de voler escoltar i voler fer un consens entre tots. Gràcies, senyor alcalde. Bé, estem completament d'acord. Per això no li votem en contra. I, sí, és veritat, la diferència és que nosaltres ho vam aprovar en temps i forma i vam portar el ple en temps i forma, i aquí estem portant el ple extraordinari i urgent. Per això la nostra abstenció, i no els votem en contra. Sí, no, per tancar el tema, simplement puntualitzar que el ple ordinari hagués sigut demà, és a dir, 24 hores després, i han fet, crec que hem de col·laborar en serveis de secretaria perquè tenen el tema tremendo de les eleccions i són ells els que ens han demanat que ho han entès millor, perquè tenen un follón tremendo en el que els ve damunt aquesta setmana que ve. Aquest és el motiu, perquè a nosaltres ens donava igual fer-ho avui de manera extraordinària que demà de forma ordinària, i agraeixo el mateix simplement 24 hores després. Bé, votem el punt. Vots a favor? S'aprova per... Ah, sí, sí, perdó. Vots en contra? Abstencions? Sí, s'aprova per... Quants són? 14. 4, 5... 14. 14. 14 vots a favor i 5 abstencions. Sí, moltes gràcies. El segon punt de l'ordre del dia és la proposta de periodicitat de les sessions ordinàries del ple. Expedient 11/93/507-Z. Proposta d'acord únic. La periodicitat
de les sessions ordinàries plenàries serà mensual i tindrà lloc els dies coincidents amb l'últim dijous de cada mes a les 19 hores. No obstant, per aquells supòsits en què per diverses circumstàncies no puga portar-se a terme en el dia i hora prefixats, l'alcaldia, prèvia consulta a la Junta de Portaveus, convocarà la sessió en dia i hora distint dins de la mateixa setmana. Sí, té la paraula, explicarà la proposta el senyor Redorat. Bé, poc a dir en aquest assumpte, la periodicitat de les sessions ordinàries són les mateixes que tenim estipulades, ja hem quedat en Junta de Portaveus, per tant, només refermar allò que hem quedat en la Junta de Portaveus, que així constaran i així és com s'ha posat en l'expedient que teniu a vostre abast. Crec que hem estat tots d'acord i en aquest sentit pues, felicitar de que estiguéssim tots d'acord. Voleu fer-te la paraula? Sí, senyor Anyó. Bé, gràcies per mantindre l'horari. Sí que històricament els plenos i les sessions ordinàries de l'Ajuntament de Benicarló històricament venien fent-se a les 9 de la nit i bueno, pues, l'anterior legislatura es va modificar a les 7 de la tarda i bueno, el funcionament va ser positiu i bueno, pues, és agrair que continuen en esta línia. Gràcies. Gràcies, senyor. Senyora Isabel. Vol respondre? No, està perfecte. Bé, doncs sometem una votació. Vots a favor. S'aprova el punt per unanimitat. Moltes gràcies. El tercer punt és la proposta de creació i composició de les comissions informatives permanents. Expedient 1193-40P. Proposta d'acord. Primer, constituir les següents comissions informatives permanents. Comissió informativa de l'àrea de serveis a la ciutadania. Comissió informativa de l'àrea de desenvolupament urbà sostenible. Comissió informativa de l'àrea d'administració general. Comissió informativa de l'àrea de promoció i desenvolupament econòmic. Comissió informativa de l'àrea de benestar social. Comissió informativa de l'àrea de cultura i esports. Comissió informativa de l'àrea d'hisenda i personal. Comissió Especial de Comptes. Segon, les diferents comissions informatives estaran compostes per 9 membres, corresponent 3 al grup polític municipal Partit Popular, 2 al grup polític municipal PSPB PSOE Benicarló, 2 al grup polític municipal Benigazlum Tot per Benicarló, 1 al grup polític municipal Compromís i 1 al grup polític municipal Vox. Tercer, de conformitat amb el que es disposa en l'article 123.1 i 2 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre, pel qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, les comissions informatives, integrades exclusivament per membres de la corporació, són òrgans sense atribucions resolutòries que tenen per funció l'estudi, informe o consulta dels assumptes que hagin de ser sotmesos a la decisió del ple i de la Junta de Govern Local quan aquesta actue amb competències delegades pel ple, excepte quan hagin d'adoptar-se acords declarats urgents. I igualment informaran aquells assumptes de la competència pròpia de la Junta de Govern Local i de l'alcalde o president que els siguen sotmesos al seu coneixement per expressa decisió d'aquells. Quart, els dictàmens de les comissions informatives tenen caràcter preceptiu però no vinculant per al plenari de la corporació. Cinquè, l'alcalde serà el president nat de totes les comissions informatives. No obstant, la presidència efectiva podrà delegar-la en qualsevol membre de la corporació. Sí, moltes gràcies, senyor secretari. Explique la proposta el portaveu del Grup Popular, senyor Redorat. Sí, en esta, sí que és cert que, seguint el tràmit normal, sí que és cert que van tindre alguna conversa en algun grup. Sí que ens agradaria que aquells grups minoritaris puguin tenir més representació. Sí que és cert que
eixa aclaració sí que vam estar comentant-lo. La voluntat nostra és de que n'hi ha 4 anys per davant, jo crec que hi ha altres formes de poder arribar a acords i poder donar representativitat i representació a totes aquelles sensibilitats que estan reunides en este plenari. I per tant, anem a escoltar. Sí que no ha sigut possible, o no és possible, canviar i truncar quines han sigut les mitges i els percentatges que han aparegut, perquè és un criteri matemàtic i és un criteri tècnic. Em sap molt greu que no pugui ser d'una altra manera, però sí que existeix la voluntat ferma de que hi haguen altres aproximacions, com així ja es van comentar, en aquest cas a Compromís, i que agraïm el talent en el que se va fer arribar aquesta sensibilitat. Com bé sabeu, tots els portaveus s'ha traslladat directament el percentatge que hi havia. Aquest percentatge tret directament de la representació que tenim així en aquest plenari, pues, ha sigut el resultat que hi ha hagut. Ja dic que tal vegada la matemàtica ha sigut un poquet injusta, val? Per això entenem i comprenem que si se puga ajustar en altres situacions, en altres òrgans, en altres moments en què se puga ser. Per tant, això és la nostra proposta, sabent quines són les sensibilitats que hi ha en els diferents grups que hi ha així. Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Rebrat. Voleu fer-vos de la paraula? Senyor Reixar. Bueno, realment nosaltres portàvem aquest punt perquè encara no se'ns havia clarificat, però agraeixo molt que s'hagi clarificat perquè ja ens ha quedat clar. Vull dir que moltes gràcies. Sí que és de veres que nosaltres teníem aquesta miqueta de malestar perquè a la Rodoní nosaltres hem sigut els que hem sortit potser més perjudicats i l'únic que volíem era tindre una miqueta més de representació a les comissions o als òrgans en alguna puntual, no en totes, però bé, moltes gràcies. Aixina és, crec que eixa és la voluntat i com el dia a dia ens fa que hi hagi comunicació fluida, intentarem trobar el camí on puguem estar representats tots en la manera que la sensibilitat de la ciutadania ens ha elegit així en este plenari. Moltes gràcies. Algú més vol fer ús de la paraula? No, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova el punt per unanimitat. Moltes gràcies. El punt quart és proposta de nomenament de representants de la corporació als òrgans col·legiats, expedient 1195-45-2A. Ahir vull informar-los que hi ha hagut una xicoteta modificació en el que fa referència al Consell Agrari Municipal, on figuraven dos representants del Grup Popular i dos suplents, i este matí ha presentat el Grup Popular un escrit en el que presenta només un titular i un suplent, quedant tot compost igual que estava, però el Consell Municipal Agrari per part del Partit Popular estarà, el titular serà Lorena Llorach Ferrer i el suplent serà Juan Francisco Llum Fuster. Aquesta és la modificació sobre l'expedient que teníem vostès fins ara. Proposta d'acord. Primer, designar els següents representants de la corporació en els òrgans col·legiats que s'indiquen. Comitè local de la Creu Roja. Fabián Juan Flors Ruiz. Juan Manuel Cerdà Tena, suplent. Consells Escolars. CEIP Marquès de Benicarló. Álvaro Luis París Sánchez. Fabián Juan Flors Ruiz, suplent. CEIP Eduardo Martínez Ródenas. Sònia Foix Baén. José Antonio Redrà Fresquet, suplent. CEIP Francisco Catalán. María Aranzazu García Roldán. Sonia Foix Baén, suplent. CEIP Ángel Esteban. María Aranzazu García Roldán. Sonia Foix Baén, suplent. IES Joan Coromines. José Antonio Redrà Fresquet. Álvaro Luis París Sánchez, suplent. IES Ramón Cid. Sonia Foix Baén. María Teresa Pellicer Páez, suplent. Conservatori Mestre Feliu. María Teresa Pellicer Páez. Álvaro Luis París Sánchez, suplent. Centre EPA, María Teresa Pellicer Páez. María Aranzazu García Roldán, suplent. Consell Escolar Municipal, Álvaro Luis París Sánchez. José Antonio Redrà Fresquet, suplent. Consorci Plaçonal Residus, Zona 1, Juan Manuel Cerdà Tena.
José Antonio Redrà Fresqué, suplent. Consorci Escorxador Comarcal Zona Nord. José Antonio Redrà Fresqué. Fabián Juan Flors Ruiz, suplent. Consorci Provincial de Bombers. Fabián Juan Flors Ruiz. Álvaro Luis París Sánchez, suplent. Consorci TDT. Álvaro Luis París Sánchez. José Antonio Redrà Fresqué, suplent. Taula del Sénia. Fabián Juan Flors Ruiz. Juan Manuel Cerdà Tena, suplent. Fundació Jaume I. María Teresa Pellicer Paez. María Aranzazu García Roldán, suplent. Junta Rectora de l'OACSE. Partit Popular. María Aranzazu García Roldán. Sonia Foix Baén, suplent. PSPB PSOE. Beatriz Ferrando Forés. Carlos Flors Fresquet, suplent. Benigadlum. Ana Elisa Albiol Cifre. Maria Immaculada Calvet Mojón, suplent. Compromís. Núria Isern Arnau. Concepción Puchol Campos, suplent. Vox. Ulpiano Mayoral Cucala. Antonio Fornés Roca, suplent. Consell Municipal de Cultura. Domingo Roig Marzà. Titular Grup Partit Popular. Álvaro Luis París Sánchez, suplent Grup Partit Popular. Isabel Cardona Ferragut. Titular Grup PSPB PSOE. Lucía Bel León, suplent Grup PSPB PSOE. Román Marzal Sorlí, titular Benigadlum. Carlos dels Horts Domingo, suplent Benigadlum. Núria Isern Arnau, titular Grup Compromís. Conxim Puchol Campos, suplent Grup Compromís. Ulpiano Mayoral Cucala, titular Grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent Grup Vox. Consell Municipal de la Universitat Popular. Virgínia Buch Anchel, titular Grup Partit Popular. Álvaro Luis París Sánchez, Grup Partit Popular. Carlos Flors Fresquet, titular Grup PSPB PSOE. Mireia Mancheño Tarragó, suplent Grup PSPB PSOE. Rosa López Ibáñez, titular Grup Benigadlum. Juan Pasqual Sorlí Achell, suplent Grup Benigadlum. Conxil Puchol Campos, titular Grup Compromís. Jordi Maura Poses, suplent Grup Compromís. Mireia García Boix, titular Grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent Grup Vox. Consell Municipal de Desenvolupament Local. José Antonio Redrà Fresquet, titular Grup Partit Popular. Fabián Juan Flors Ruiz, suplent Grup Partit Popular. Carlos Flors Fresquet, titular Grup PSPB PSOE. Lucía Bel León, suplent Grup PSPB PSOE. Cristina Pitirim Prisca, titular Grup Benigadlum. José Enrique Besalduc Ballester, suplent Grup Benigadlum. Jordi Maura Poses, titular Grup Compromís. Núria Isern Arnau, suplent Grup Compromís. José Ángel Través Roca, titular Grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent Grup Vox. Consell Municipal d'Esports. Álvaro Luis París Sánchez, titular Grup Partit Popular. Fabián Juan Flors Ruiz, suplent Grup Partit Popular. Beatriz Ferrando Forés, titular Grup PSPB PSOE. Carlos Flors Fresquet, suplent Grup PSPB PSOE. Francisco Esteller Forés, titular Grup Benigadlum. Juan Pasqual Sorlí Achell, suplent Grup Benigadlum. Conxín Puchol Campos, titular Grup Compromís. Jordi Maura Poses, suplent Grup Compromís. Francisco Navarro Díaz, titular Grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent Grup Vox. Consell Municipal de Benestar Social. Maria Aranzazu García Roldán, titular Grup Partit Popular. Sonia Foix Baén, suplent Grup Partit Popular. Mireia Mancheño Tarragó, titular Grup PSPB PSOE. Lucía Bel León, suplent Grup PSPB PSOE. Carolina Pinilla Acosta, titular Grup Benigadlum. Alicia Moya Gaya, suplent Grup Benigadlum. Conxín Puchol Campos, titular Grup Compromís. Núria Isern Arnau, suplent Grup Compromís. Ulpiano Mayoral Cucala, titular Grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent Grup Vox. Consell Agrari Municipal. Lorena Llorac Ferrer, titular Grup Partit Popular. Juan Francisco Lluc Fuster, titular Grup Partit Popular. Suplent. Està així mal, perdó. Suplent Grup Partit Popular. Ildefonso Añó Lores, titular Grup PSPB PSOE.
María Inmaculada Díaz Ruiz, suplent grup PSPB-PSOE. Alejandro Mustieles Cerdà, titular grup Benigadlum. Juan Pascual Sorlí Atxell, suplent grup Benigadlum. Núria Isern Arnau, titular grup Compromís. Jordi Maura Poses, suplent grup Compromís. Javier Ruiz Marzà, titular grup Vox. Antonio Fornés Roca, suplent grup Vox. Consell assessor de l'emissora municipal de ràdio de Benicarló. Maria Teresa Pellicer Paez, titular grup Partit Popular. Domingo Roig Marzà, suplent grup Partit Popular. Lucía Bel León, titular grup PSPB-PSOE. Beatriz Ferrando Forés, suplent grup PSPB-PSOE. Alicia Moya Gaya, titular grup Benigadlum. Carlos dels Horts Domingo, suplent grup Benigadlum. Jordi Maura Poses, titular grup Compromís. Núria Isern Arnau, suplent grup Compromís. Antonio Fornés Roca, titular grup Vox. Ulpiano Mayoral Cucala, suplent grup Vox. Consell rector de l'EDUCI, Juan Manuel Cerdà Tena, alcalde. Álvaro Luis París Sánchez, representant de la regidoria de contractació, participació ciutadana i serveis informàtics. Maria Aranzazu García Roldán, representant de la regidoria d'Hisenda. José Antonio Redorà Fresquet, representant de la regidoria de Medi Ambient. Sònia Foix Baén, representant de la regidoria de Turisme i Comerç. Carlos Flors Fresquet, titular grup PSPB-PSOE. Ildefonso Añó Lores, suplent grup PSPB-PSOE. José Enrique Besalduc Ballester, titular Benigadlum. Maria Immaculada Calvet Mojón, suplent Benigadlum. Jordi Maura Poses, titular grup Compromís. Conxín Puchol Campos, suplent grup Compromís. Antonio Fornés Roca, titular grup Vox. Ulpiano Mayoral Cucala, suplent grup Vox. Comissió Municipal d'Igualtat, Sònia Foix Baén, titular grup Partit Popular. Maria Aranzazu García Roldán, suplent grup Partit Popular. Mireia Mancheño Tarragó, titular grup PSPB-PSOE. Beatriz Ferrando Forés, suplent grup PSPB-PSOE. Alicia Moya Gaya, titular Benigadlum. Carlos dels Horts Domingo, suplent Benigadlum. Conxín Puchol Campos, titular Compromís. Jordi Maura Poses, suplent Compromís. Ulpiano Mayoral Cucala, titular Vox. Montserrat Sevilla López, suplent Vox. Moltes gràcies, senyor secretari. Vaya lectura. És d'agrair. És d'agrair. Bé, explique la proposta el portaveu del Partit Popular, senyor Redorat. No, bé, poquet a dir, que si no, se vos faran estantes. Sí que hem fet aquesta xicoteta modificació, que suposo que algun dels grups voldrà fer la manifestació, que el que ha comentat l'alcalde, d'aquesta xicoteta modificació, i simplement que no res, donar la benvinguda a tots els que voluntàriament van a formar part de tots els òrgans col·legiats, perquè així ho ha de saber la ciutadania, que és una tasca que se fa desinteressadament i que hi ha molta gent que encara que no estiguen directament al plenari, sí que col·laboren. Per tant, l'únic que cabia és agrair a la ciutadania que també participi, que també faci de valer aquesta participació en aquests òrgans que són tan importants, només això. I a veure si acabem pront d'aquest punt. Sí, moltes gràcies. Vols fer la paraula? Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs sí, ho teníem anotat per a indicar que es poguera corregir aquesta anomalia en el Consell Agrari, i bé, doncs ja rectificada, doncs agrair aquesta rectificació, i també doncs un poc com el portaveu del Partit Popular agrair, no?, a totes les persones que formen part d'aquests consells, perquè també doncs és un poc la veu del poble, no?, representada en aquests consells, i també doncs és agrair-lo, no? Per tant, això, aquest agraïment a totes les persones que formen els consells. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Anyó. Algú més vol fer ús de la paraula? Senyor Isern. Nosaltres pensem que el funcionament correcte de lo que són les comissions informatives i dels òrgans col·legiats són imprescindibles per a que dins de la corporació hi hagi un bon to. Benicarló, darrerament, en este tema ha anat una miqueta com a trompicons, i som conscients que vostès no s'han trobat la maquinària gens engrassadeta.
en este tema. Però nosaltres el que volem demanar és que posen a punt el que són les diferents àrees dels consells, perquè, per exemple, esta setmana ens hem trobat en què no s'ha condemnat a les portes de l'Ajuntament l'última víctima d'un assassinat masclista. Entenem i comprenem que vostès acaben d'arribar i que no tenen personal suficient, que els falten tècnics necessaris, com per exemple una àrea que per a nosaltres és tan necessària i imprescindible com la d'igualtat. Pensem que és molt necessària justament per a això, per a la prevenció i l'eliminació de la violència de gènere i masclista. Existeixen plans i els departaments responsables també existeixen i estan delimitats. Així que els demanem per favor que no fallen i que posen aquestes màquines administratives a punt, ja siga des de les comissions o els òrgans col·legiats, perquè en aquest punt tots sabem que encara ens queda molt per a guanyar. Així que votarem a favor. Moltes gràcies. Ja està, només. Sí, moltes gràcies, senyor Isel. Vol contestar, senyor Rodríguez? Sí, no, agrair el dany que hi ha hagut i la comunicació. Sí que ha sigut una consulta que hem fet en secretaria. Ixa modificació que hi ha hagut era perquè n'hi havia dos membres del Partit Popular i dos suplents, i la resta dels grups polítics tenien un. Nosaltres no hem tingut cap inconvenient en que fórem un i a l'igual tots els representats en aquest òrgan. Per tant, també agrair que se facin les consultes, que és un toc que ja sigui agilitzar un poquet els temes i no estar així debatint. I completament d'acord, senyora Isern, en el comentari que ha fet. Sí que és cert que el dia a dia ens fa que moltes vegades notícies lamentables com aquesta no ens arriben, i el dia se'ls menja, la vida no es dona pa més. I sí que és cert que en la medida del possible sí que tenim la regidora de personal està en plantilla, com vostès ho saben, i com s'havia deixat així manifest, de crear eixa plaça d'agenda d'igualtat, però crec que en aquesta matèria no hi ha que recurrir a la igualtat, sinó que som tots els que hem de comunicar, perquè qui no un altre pot saber d'alguna cosa i comunicar-nos, perquè tots estem en aquest sentit, en la mateixa lluita, i tots volem acabar en això. Per tant, agrair també la seva intervenció. Gràcies. Gràcies, senyora Rebrà. Gràcies. Vol apuntar algun? No? Bé, posem el punt a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt cinquè. Proposta sobre dotacions econòmiques als grups polítics municipals. Expedient 1194-613-K. Proposta d'acord. Primer, assignar a cada un dels grups polítics municipals una quantia mensual fixa per import de 250 euros i una altra variable, en funció del nombre de membres del grup, per import mensual de 100 euros per cada membre del grup. Segon, aquest acord tindrà eficàcia des del mes de juliol de 2023, sense perjudici de la seva exposició al tauler d'anuncis de l'Ajuntament i de la seva publicació en el butlletí oficial de la província. Expliqui la proposta, el portaveu. Bé, la proposta que portem a terme han sigut algunes modificacions i propostes que s'han fet. És per allò que han fet... Només els grups. Sí, només els grups. No, si vols comentar. Ja està. Sí, gràcies. No volem fer ús de la paraula? Sí, gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs aquí manifestem que el nostre vot serà favorable, ja que s'ha respectat l'acord de la Junta de Portaveus. Gràcies. Gràcies, senyor. Sí, senyor Leixar. Bueno, els adelanto que en aquest punt també votarem a favor la proposta, però també volem fer una xocoteta crítica. Repassant les imatges del ple d'organització i funcionament de la corporació anterior, de l'anterior legislatura, i ens sorprenia escoltar que el seu anterior portaveu defensava unes dotacions anteriors, les del 2007, que era quan se percebien 410 en 40 euros per grup i 175 euros per regidor electe. Això ho vam veure ahir, ja els ho comento. El 2015 aquestes dotacions es van retallar fins a les quantitats actuals, mesura que Compromís va també apoyar. Vull dir que no obstant,
És important recordar que aquests anys l'IPC ha augmentat un 18,9% segons el que diu l'Institut Nacional d'Estadística. El cost de les despeses i serveis ha augmentat de forma prou notable i és de veres que han actualitzat les indemnitzacions de les assistències, però no les dels grups o de les dotacions que es donen als grups. Només és per a tindre-ho en compte i per a que ho estudien, no sé si es podria eixa miqueta que puja a la vida, eixa 18,9, si es podria sumar a les aportacions de grups, només perquè ens vam donar compte ahir i simplement eixa xocoteta intervenció, però votarem a favor. Només era... Gràcies, senyora Isar. Vol contestar, senyor Redorat? Sí. Sí, no, cap problema en això. El que passa que ens agradaria haver-ho fet abans. Ja ho ha comentat, senyora Isar. Crec que no hi haurà inconvenient, però haurà de ser en un altre plenari, cosa que agraïm el vot efectivament. Se tindrà en compte, ho traslladarem i ho estudiarem a la Junta de Portaveus, que és com hem fet aquest document i l'hem portat així tots conjuntament. Vale? Gràcies, senyor Rebrat. Algú més vol fer ús de la paraula? No? Passem al punt de la votació. Ah, sí, perdó, senyor Anyó. Gràcies, senyor alcalde. Simplement pues, voldria que matisara la senyora Isert quan s'ha referit al portaveu que parlava de la legislatura passada, a quin portaveu se referia, si al portaveu del Grup Popular o al portaveu de l'equip de govern. Entenc que era el del Partit Popular, però només era per aclaració. Gràcies. Sí, nosaltres hem dit al portaveu del Partit Popular i que nosaltres vam votar i s'ha baixada junta al PSOE, vull dir. Gràcies, senyor Anyó. Bé, passem el punt a votació. Vots a favor? Sí, s'aprova el punt per unanimitat. Moltes gràcies, de nou. Passem al punt 6è, proposta sobre la fixació d'assistències per concurrència efectiva a les sessions dels òrgans col·legiats, expedient 1194-615-N. Proposta d'acord. Primer, fixar indemnitzacions per concurrència efectiva a les sessions dels òrgans col·legiats per a aquells membres de la corporació que no desenvolupen els seus càrrecs en règim de dedicació exclusiva o parcial, com s'indica a continuació. Ple primer del mes, 250 euros. Ple del segon en endavant, 125 euros. Comissió informativa, sense màxim, 100 euros. Junta de portaveus, màxim 4 al mes, 80 euros. Aquest acord s'ha de publicar íntegrament en el butlletí oficial de la província i exposar-se al tauler d'anuncis de l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor secretari. Expliqui la proposta al portaveu del Grup Popular, senyor Redorat. Sí, una vegada més, fruit del consens, vam arribar ahir per qüestions de dedicació també. En el ple que estava establert en eixa quantia, sí que és cert que hi ha moltes vegades que per motius de tramitació o per qüestions administratives ens veiem abocats a haver de fer un segon ple. Qüestions com hem pogut veure el primer ple que hem tingut en aquesta legislatura, que ha sigut el de l'aprovació de les competències transferides en matèria de la gestió del col·legi del Rebocit, per exemple. I serà un ple extraordinari, i en aquest ple extraordinari, com bé saben tots, no es remunerava. Va ser un acord d'arribar a la meitat de la quantia. També és cert que hi ha molts plenaris que no se fan en algun mes, i això també podria donar veu a que en aquest mes aquests plenaris o aquesta tasca feta per tots els que, com posem així, no estiguera retribuïda. Entenem que ha de ser molt menor i per això s'ha ficat això. Les comissions informatives també vam arribar a aquest consens, i sí que és cert que alguns dels regidors que estan a la posició i que fiscalitzen i que porten a terme aquesta tasca de posició, no només és l'assistència a la comissió informativa, sinó és l'informe de l'expedient, està atent a l'expedient i, per tant, també entenem que ha de tenir una retribució pel temps dedicat en cada una de les comissions sense posar límit a les assistències a les comissions, que entenem que no se van a fer comissions, sinó que tots els dies, sinó que aquelles necessàries. Per tant,
també entenem i veiem que allò que es va proposar a la Junta de Portaveus era totalment raonable per tots els grups que hi estaven presents en aquell moment. I després la Junta de Portaveus també en un màxim de 4 al mes, i els portaveus també se va arredonir en la quantia, en allò que havien pujat el tema de les comissions, i també se va arredonir. Per tant, crec que ja entenem que aquesta proposta que hi ha, conjuntament a les retribucions que puguin haver per part del govern o de la gestió del govern en les dedicacions, conformen tot aquest elenco que tenim així de tasca que estem fent, d'allò que s'està portant, i és tan important les dedicacions parcials o exclusives que puguin haver, al igual que el sou de l'alcaldia, sinó també aquella fiscalització, aquella tasca que se fa, aquella feina que se fa a casa, o aquella feina que se fa a consulta d'expedients, no només assistint, sinó tota la feina que porta davant. Per tant, això és l'explicació de per què hi ha hagut aquest ajust, i que tots els portaveus estàvem d'acord en la Junta que va portar a terme. Sí, moltes gràcies, senyor Redorat. Voleu ser-vos de la paraula, senyor Anyó? Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs així també manifestem que el nostre vot és favorable, també perquè van tindre a bé incloure aquestes dues propostes que es van portar per part dels dos grups, tant Benicàssim d'un com el Partit Socialista, i per tant també aquest recàlcul de preus també l'han fet, i per tant ens pareix bé, i el nostre vot serà favorable. Gràcies. Gràcies, senyor Anyó. Algú més vol fer ús de la paraula? No? Doncs passem al punt de votació. Vots a favor? Sí, s'aprova el punt per unanimitat. Moltes gràcies. El punt 7è és proposta sobre el desenvolupament de càrrecs en règim de dedicació exclusiva i parcial, expedient 1194-718-F. Proposta d'acord. Primer, l'alcaldia es desenvoluparà en règim de dedicació exclusiva, 100%, i es percebrà per aquest concepte la quantia de 3.670,62 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Segon, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió de la Policia Local, Protecció Civil, Governació, Serveis Públics Municipals, Camins i Cementeri, integrats tots en l'àrea de serveis a la ciutadania, es desenvoluparà en règim de dedicació exclusiva, 100%, i es percebrà per aquest concepte la quantia de 3.060,40 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Tercer, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió dels Serveis d'Intervenció, Tresoreria, Gestió Tributària i Recursos Humans, integrats en l'àrea d'Hisenda i Recursos Humans, i la Direcció i Gestió del Servei de Falles, integrats en l'àrea de Cultura i Esports, es desenvoluparà en règim de dedicació exclusiva, 100%, i es percebrà per aquest concepte la quantia de 3.060,40 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Quart, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió dels Serveis de Comerç, Mercats, Turisme, Platges, Consum, Agricultura, Pesca i Promoció Econòmica, integrats en l'àrea de promoció i desenvolupament econòmic, es desenvoluparà en règim de dedicació exclusiva, 100%, i es percebrà per aquest concepte la quantia de 3.060,40 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Cinquè, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió dels Serveis d'Urbanisme, Activitats, Mobilitat Urbana Sostenible, Medi Ambient, Eficiència Energètica, Habitatge, Estratègia de Desenvolupament Urbà Sostenible i Integrat, EDUCI, de l'Àrea Urbana Benicarló, Vinaròs i Fons Europeus, integrats tots en l'Àrea de Desenvolupament Urbà Sostenible, i la Direcció i Gestió del Servei d'Esports, integrat en l'Àrea de Cultura i Esports, es desenvoluparà en règim de dedicació parcial, amb una dedicació mínim de 105 hores mensuals, 70%. Es percebrà per aquests conceptes la quantia de 2.240,44 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Sisè, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió dels Serveis de Cultura, Museus i Patrimoni Cultural, Festes, Educació i Joventut, integrats tots en l'àrea de Cultura i Esports, es desenvoluparà en règim de dedicació parcial, amb un temps de dedicació mínim de 105 hores mensuals, 70%, i es percebrà per aquest concepte la quantia de 2.240,44 euros mensuals bruts, més dos pagues extraordinàries d'igual quantia. Setè, la delegació genèrica de la Direcció i Gestió dels Serveis de Contractació, Patrimoni, Secretaria General, Serveis Lingüístics, Serveis Informàtics, Administració Electrònica i Transparència,
integrats tots en l'àrea d'administració general i la direcció i gestió dels serveis de participació ciutadana i atenció a la ciutadania, integrats en l'àrea de serveis a la ciutadania, es desenvoluparà en règim de dedicació parcial, amb un temps de dedicació mínim de 105 hores mensuals, 70%. Es percebrà per aquests conceptes la quantia de 2.240,44 euros mensuals bruts, més dues pagues extraordinàries d'igual quantia. Vuitè, el càrrec de portaveu de grup municipal que no tinga atribuïda cap delegació es desenvoluparà en règim de dedicació parcial, amb un temps de dedicació mínim de 60 hores mensuals, 40%. I es percebrà per aquest concepte una quantia de 1.311 euros mensuals bruts. Novè, els membres de la comissió que desenvolupen els seus càrrecs amb dedicació exclusiva o parcial seran donats d'alta al règim general de la Seguretat Social i l'Ajuntament assumirà el pagament de les quotes empresarials que corresponguen. La percepció d'aquestes retribucions serà incompatible amb la de qualsevol altra retribució amb càrrec als pressupostos de les administracions públics i dels ens, organismes i empreses dependents. Desè, les anteriors quanties s'actualitzaran anualment d'acord amb el previst en les successives lleis de pressupostos generals de l'Estat pel que fa al funcionariat de l'administració local. Onzè, dels efectes econòmics i d'alta en la Seguretat Social d'aquest acord es retrotrauran en el cas de l'alcalde el dia 17 de juny de 2023 i en el cas dels regidors delegats i dels portaveus de grup municipal que no tinga atribuïda cap delegació el dia 1 de juliol de 2023. 12. Aquest acord es publicarà íntegrament en el butlletí oficial de la província i s'exposarà en el tabler d'anuncis de l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor secretari. Ens explica la proposta al portaveu del grup popular, senyor Redorat. Gràcies, senyor alcalde. La proposta que portem a terme ve a col·lació també i unida a la d'abans i podria servir la intervenció del punt d'abans en este. Al final, tots conformem, hi ha una dedicació, hi ha una retribució i l'equip de govern doncs, ha fet aquesta estructura que, com ho puc veure, on estan les delegacions i en més o menys dedicació doncs, ha tingut en compte a l'hora de la retribució. Sí que és cert que entenem una dedicació exclusiva, com no podia ser d'una altra manera, del senyor alcalde, i així no ho entenem, i també la necessitat, donat el repartiment de totes les àrees que hi ha i de totes les gestions que s'han de portar a terme per part de tres dedicacions exclusives, que ja han comentat quin seria el seu temps i quines àrees ho tindrien, i també tres dedicacions parcials en un total de 105 hores mensuals en el temps de dedicació, que tampoc vol dir que se dediqui aquest temps i que tampoc vol dir que l'oposició, per no tenir dedicació, tampoc dediqui temps. Per tant, allò intervingut en el punt d'abans pot servir també per a aquest punt. Gràcies, senyor Redorat. Vol fer-vos la paraula, senyor Anyó. Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs ja estem al punt de les retribucions, no? El famós punt de les retribucions de regidors i regidores de l'Ajuntament de Benicarló, un punt que sempre porta doncs, un poc d'expectativa i curiositat no, a la ciutadania. Expectativa perquè la ciutadania, com dia, vol saber les retribucions que tindrem els regidors i regidores durant els pròxims 4 anys i curiositat per la que hi ha doncs, en saber els imports i comparar-los en altres ajuntaments similars al nostre. Aquí crec que s'hauria de plantejar no, la següent pregunta. S'ha de cobrar o no la dedicació o el dedicar-se a la política? Quin import s'ha de cobrar? En base a què i com s'ha de cobrar? Per les hores invertides, per la responsabilitat que s'obté, per les dedicacions parcials o exclusives que comentava el senyor Redorat? Pues bé, el nostre grup, que ha tingut aquesta responsabilitat de govern i per l'experiència que tenim, entenem que s'ha de pagar la feina feta, entenem que s'ha de pagar el temps dedicat, la responsabilitat adquirida i el compromís que tenim davant de la ciutadania de Benicarló. D'aquesta manera dignifiquem la política i podem fer que es dediqui no, a ella qualsevol persona que vulga i tinga la capacitat de presentar-se a unes eleccions municipals. Nosaltres som de l'opinió que el temps dedicat a treballar per al nostre municipi s'ha de remunerar i el temps pues, al final dirà si els sous corresponen al treball realitzat o a la responsabilitat adquirida.
Fent un poc de memòria, doncs nosaltres al 2019 teníem una dedicació exclusiva de 2.803 euros bruts en 14 pagues i vostès la tenen en 3.060 euros bruts i 14 pagues. Aquí doncs, és l'augment d'aquest import, no?, per l'augment als funcionaris. També teníem una dedicació parcial al 2019 de 2.052 euros bruts i 12 pagues i vostès tenen una dedicació parcial de 2.240 euros bruts i 14 pagues. Nosaltres també teníem una dedicació parcial del 60% de 1.846 euros i 12 pagues que vostès l'han suprimit. I bueno, podem dir que aquestes dedicacions, fent la prorrata de les pagues extra, surt en les dedicacions exclusives, el surt a vostès de 3.570 euros bruts i les dedicacions parcials de 105 hores a 2.613 euros bruts. I la del senyor alcalde surt a 4.282 en 39 euros bruts. La dedicació parcial als portaveus és del 40%, 60 hores, i surt un import de 1.311 amb un augment de la part proporcional, com ha comentat el senyor portaveu, dels plens extraordinaris que també, pues, com a novetat, se cobraran en guany. Ens pareix perfecte que l'alcalde tinga aquesta dedicació exclusiva, tant, així ho vaig manifestar també a la Junta de Portaveus, que creiem que ha de ser així. L'Ajuntament de Benicarló és l'empresa més gran del nostre municipi i amb un pressupost de quasi 30 milions d'euros. Vostè al final pues, podrà comprovar tota la feina que té de gestió i responsabilitat dia a dia i tota la feina que té també de representativitat fora del seu despatx. Tal com li vaig dir a la Junta de Portaveus, és el sou que vostès han triat per a dur endavant tota aquesta feina. No sabem si és molt o és poc, o car o barato, però és el que vostès han considerat i és el que vostès volen cobrar per la feina que tindran i per la responsabilitat que assumeixen. No anem a entrar, no, amb les dedicacions que tindran els seus regidors de l'equip de govern, si han de tindre aquesta dedicació parcial o exclusiva. Vostès hauran valorat què és el millor per a vostès i per la gestió del nostre municipi. Enteníem que 107 regidors podria haver la possibilitat de tindre tots aquesta dedicació exclusiva, que no ha sigut així, i el que sí que he de dir i no entenem és aquesta pujada de sou encoberta que no se'ls va comentar a la Junta de Portaveus en aquestes 14 pagues a tots els regidors i d'aquesta dedicació exclusiva que ha sortit de més a l'expedient, que tampoc ens la van comentar, que ens van dir que en un principi hi haurien tres dedicacions exclusives, la del senyor alcalde, la del senyor Flors i la de la senyora García. Esta quarta de la senyora Foix no ens l'havien comentat a la Junta de Portaveus i per això pues, ens ha sorprès i ens ha estranyat un poc que apareguera a l'expedient. Per tot això que he comentat, pues, el nostre vot serà una abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Anyó. Vol contestar-li, senyor? Volem fer ús de la paraula? Sí, senyor Besalduc. Sí, moltes gràcies. Nosaltres, com ha comentat el senyor Ildanyó, el que tenim entès és que a la Junta de Portaveus se va acordar que haurien dos dedicacions exclusives, a part del senyor alcalde, i 12 pagues als regidors que tenen la dedicació parcial. Claro, no entenem molt bé perquè la Junta de Portaveus se va comentar el tema este i ara ens trobem que són 3 dedicacions exclusives i són 14 pagues. Si ens ho podien aclarir, per favor. Algú més vol fer ús de la paraula? Sí, senyor Fornés. Sí, bueno, jo com a que tinc entès que vostè s'ha baixat el sueldo un 15% i l'equip de govern l'ha mantingut, jo el que puc fer és felicitar-los per aquest tema, perquè jo sí que entenem des de Vox que l'anterior alcaldessa tenia un sueldo excessiu pel poble que tenim a Benicarló. Tenint en compte la crisi econòmica, que moltes famílies no poden arribar a final de mes, penso que quan més fondos tinguéssim a l'Ajuntament ahorrant de sueldos, pues, bueno, pues, més podrem ajudar a aquestes famílies necessitades en un moment determinat. Per tant, nosaltres votarem a favor. Gràcies, senyor Fornés. Vol contestar, senyor Redorat? Sí. Sí, moltes gràcies. M'he quedat un poquet sorprès de la intervenció. Els números són sofrits i se poden treballar com cada un. Això és el que es diu en castellà, arrimar l'asqua a su sardina. ¿Vale? Per tant, li compro
tot allò que ha dit, però inclús ho compro estant a l'oposició en un altre moment, cosa que no va passar, cosa que el Partit Popular sí que va apoyar aquestes retribucions i no va fer comparatives a anar buscant. A veure quin any resulta que fent aquesta comparativa, perquè jo també li podria dir que les mesures van per... Hi ha que tenir en compte eficiència i eficàcia. Hi ha que tenir clar quin és el concepte d'eficiència i quin és el d'eficàcia. Eficàcia seria aconseguir un objectiu, cosa que en esta legislatura passada se posa en dubte el tema d'eficàcia, que és fer algo, aconseguir algo. A les proves me remito. Hi ha hagut coses que no s'han acabat en temps i en forma, per tant, l'eficàcia s'ha incomplit. Si s'ha incomplit l'eficàcia, ningú regidor ha tingut que cobrar en esta legislatura. I l'altra és l'eficiència, que és en els mateixos recursos fer més o fer el mateix en menys recursos, que és a lo que anem ara, i és intentar aconseguir eficàcia, tots els que estem així, intentar aconseguir eficiència, que és en menys recursos intentar aconseguir eixa eficàcia. Per tant, no entenc eixa comparativa quan ha quedat en negre sobre blanc, ha quedat evident que hi ha hagut una baixada del 15% del sueldo de l'alcaldia. Hi ha hagut un manteniment de les exclusives, perquè recordo que en l'anterior legislatura vostès tenien 3 exclusives. Sí que li agraeixo que hagi dit que convindria en que tots hem de tindre exclusiva. Per tant, tots haurien de tindre les 14 pagues. Sobtadament, desmuntar el segon al·legat avut de per què les exclusives parcials tenen 14 pagues. Per tant, hauria de felicitar-se a aquells que estem en dedicació parcial perquè tenim una minoració en el salari de 3.060 bruts al mes a 2.240, perquè aquesta minoració i perquè no anem a una exclusiva. Per tant, estem estalviant despesa a l'Ajuntament, en aquest cas. I no és un tema d'evitar despesa o no evitar, sinó també les condicions i les circumstàncies personals de cada un aboquen a poder escollir lliurement el que tu vulguis ser exclusiva o vulguis ser parcial, perquè no només ens remitim al salari. Si anem al salari, probablement no estaríem així molts. Jo, un. En aquest sentit, el tema de les dedicacions parcials, jo no li trobo cap diferència en la dedicació exclusiva en quant a si són 12 o 14 pagues. Sí que és cert, i no podem mirar les juntes de portaveus, si se va entrar en el detall, si les exclusives serien 14 i les parcials serien 12. La veritat que ni ho vaig plantejar ni ho tenia en imatge. Sí que ho tenia clar que una exclusiva és més salari i una parcial és menys. Que també dic que si fos per parcial les 105 hores, alguns regidors en 2 setmanes hauríem de deixar de treballar i agafar-nos 15 dies. I ho saben, els que han estat en equip de govern, vostès també han estat, i ho saben que el temps dedicat és molt més del retribuït. Jo sí que volia fer referència a que quan parlem de dedicar-se a la política i de les retribucions, hi ha gent que deixa la seva feina per poder no dedicar-se, sinó poder entregar-se a una vocació, perquè ve que al final que és una vocació de servei públic, perquè moltes vegades no només fem la tasca que hi ha en quant a gestió, sinó fem també tasques de pedagogia, d'ajudar, d'animar, i més en temps difícils com estem, i hi ha malalties importants com poden ser malalties en salut mental. Per tant, jo crec que estem fent una labor. Aquí no només parlem de salaris i si la política s'ha de retribuir o no, i aquest debat crec que correspon més enllà. Estaríem parlant de legislar, i així màxim que legislem per competències que ens otorguen l'article 25 de la llei de bases, no entren en matèria de legislar, com a molt ordenances. Per tant, sí que
hi havia una qüestió que sí que podríem matisar, i és que en la junta de portaveus, i fallen un poc de memòria, si no tirarem mà de l'acta, quan van comentar les dedicacions exclusives vam dir, i jo crec que algun dels grups que estàvem allí, o alguns dels portaveus, també van pensar en el moment de col·laborar, perquè ara pensem que en som 7, saben que hem obert el diàleg i la porta. L'ideal seria fer un govern i tots els venir carlesos entendríem que els 21 foren regidors i que el senyor alcalde ens diguera el que estàs fent bé, el que no estàs fent bé, com podem ajudar-te i entre tots fer un cos i tirar Benicarlo cap avant. I això seria la idea fonamental. I en aquest sentit se va dir, anem a tindre un sueldo que serà el de l'alcalde i després poden haver tres dedicacions exclusives. Nosaltres ne proposem dos, però la proposta seria de fer tres dedicacions exclusives o fins i tot quatre, vam dir un moment, allí en la Junta de Portaveus. Sí que és cert que vam dir dos que estaven clares, de dues persones que han d'estar, però la senyora Foix, portant comerç, portant turisme, portant platges, portant promoció econòmica, portant agricultura i portant pesca, evidentment aglutina un cert número d'àrees que crec que la definició d'eficiència, en aquest cas de destinar uns recursos a una persona perquè el faiga, no va d'una diferència de 700 o 800 euros al mes, la veritat. Penso que aglutinem ahir quasi dos concejals que han hagut al llarg del temps de gent que han hagut, un era regidor de comerç, l'altre de turisme, algú d'agricultura i pesca, per tant, jo crec que no és discutible. I anar a fer comparatives, senyor Anyó, més val que no les fem, perquè estem parlant de, si no em surten malament els números que ara els he fet, i si surten malament me rectifica, jo estic calculant que en aquesta diferència del 15%, doncs igual són 10.000 euros que poden haver al mes, per ahir anirà. 10.000 euros a l'any, perdó, al mes no, disculpe. 10.000 euros a l'any. En 10.000 euros a l'any són 40.000. Aixòs 40.000 euros se podrien destinar per determinades accions que jo crec que fan falta i que és indiscutible que la persona que ens representa a tots crec que ha demostrat que no està així per cap retribució, sinó que jo crec que la dilatada vida que ha tingut i experiència en la qüestió social, jo crec que no. I lamentablement, en aspecte social, encara que tinga la dedicació de benestar social, lamentablement se veurà apartat d'algun del seu treball, per no dir vocació. Per tant, jo crec que en aquest sentit jo no entraria en qüestions d'anar a comparar l'any 2019, perquè així tinc les comparatives des de l'any 2011 i sincerament crec que en aquest partit de futbol vostè no hi seria molt ben parat. Vol contestar, senyor Anyó? Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor redactor, no sé de què se sorprèn. Sap perfectament del que li estic parlant i crec que no m'ha entès quan al meu discurs. No estic entrant en la qüestió de forma, sinó de fondo. Me pareix bé totes les dedicacions que s'han posat. No anem a qüestionar si són, com he dit, si són barates, si són cares, si n'hi ha més o n'hi ha menys. Sí que entenem que cabria la possibilitat que hagueren agarrat tots de dedicació exclusiva, però bé, vostès han decidit fer això. A mi sí que me sorprèn quan diu que nosaltres no hauríem tingut que cobrar ningú regidor en la passada legislatura. Bé, doncs veurem en el temps si vostès tenen que tornar diners o no a tots els benicarlandos, perquè veurem com anirà el seu mandat. Entonces ja ne parlarem d'ací un temps. En quant a lo que diu del senyor alcalde, evidentment estic d'acord que se baixa el sou i ens pareix bé, ja li vaig dir que era la seva responsabilitat i ell i el senyor alcalde era responsable de lo que feia i no anem a criticar això, però ja que ho compte, doncs compteu tot. La seguretat social del senyor alcalde en aquesta baixada del 15%, qui la paga? La paga l'Ajuntament de Benicarló,
la senyora Miralles, la diferència és que la ciutat social la pagava la conselleria. Per tant, als benicarlandos ens sortirà igual de car o més el sou del senyor alcalde que el sou que tenia la senyora Miralles. Per tant, compteu tot. I quan jo dic que no entro en el tema de forma sinó de fondo és perquè ens queixem que no s'havia comentat aquestes 14 pagues a la Junta de Portaveus ni esta dedicació exclusiva de més a la Junta de Portaveus. No, no li he dit res més, simplement si ho havien comentat allí, pues, bé, no hauríem tingut res a dir i ens hauria paregut bé. Per tant, era eixa la queixa que he manifestat. Simplement és això. I parlant de comparacions, pues, sí que serà el meu últim torn de paraula. Per tant, si fem la comparativa en el preu que costava l'equip de govern al 2019 en el que costarà a l'equip de govern del 2023, pues li puc dir que en el 2019 l'equip de govern costava 323.463 euros aproximadament i l'equip de govern del 2023 costarà 274.023 en 7 regidors ara i en 11 regidors abans. Evidentment que ara serà més barat, claro que sí, perquè són 7 regidors i nosaltres n'érem 11, però fent la regla de 3 entenem que vostès haurien tingut que costar aproximadament a l'Ajuntament de Benicarló sobre uns 205.000 euros. Per tant, aquí hi ha una muntada de preu d'uns 68.000 euros, que és un 24%, que evidentment, pues, si fem la comparativa, és més car que la passada legislatura. Moltes gràcies. Sí, té la paraula el senyor Redorat. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, li he dit que des de partit no podia guanyar-lo. L'any 2019 sí que és cert que eren 323.463 aproximadament, no, eren en 70 exactament. I l'any 2023 eren 274.024 en 0,3. I ahí sí que és cert que hi ha 7 regidors respecte a 11 regidors. I sí que és cert que si sumem només 8 regidors, 8, vostè estava cobrant només en alcaldia ja eren 4.000 euros més a l'any. En dos d'exclusiva, que no en tenien 3, vale? Eren 78.000 euros 484. Però en dedicació parcial, que n'eren 5, ahir eren 123.120. Evidentment, sí, no, ahir 5. Després en queden 3, que són 66.484, que sumen en global 323.463. Torno a repetir, aquesta diferència que hi ha d'un any respecte a l'altre, me surten 85.000 euros. En 85.000 euros jo crec que podem solventar les subvencions que tenim pendents de pagar de l'any 2022 i que en un pressupost aprovat a extemporàneo, com han fet durant els 8 anys, podríem pagar les subvencions i moltes entitats estarien molt relaxades i molt tranquil·les d'haver pagat en temps les subvencions. En dues anualitats, que és la diferència que hi ha respecte al seu govern, al govern de Charo Miralles, que són 170.000 euros, podríem solventar molts problemes que hi ha en despesa corrent. Però és que si anem a tota la legislatura estem parlant de 340.000 euros. 340.000 euros en una legislatura. És a dir, que vostès, en els 4 anys que van estar, en un any, estalviem a la ciutat de Benicarló el salari que vostès van tindre durant un any. Jo, si vostè vol entrar en qüestions de salari, vostè valore l'equip de govern. No valore ni faci extrapolacions, perquè evidentment no és el mateix portar 5 o 6 regidories que portar ni una només. I ja li he dit, no faci comparatives que vagin disfressades. Anem a comparar tot el que hi ha. Pense que al final vostè en la seva intervenció i ha fet una molt bona intervenció dient que al final
tenen que estar retribuïdes aquell temps que es dedica a la gestió municipal i a tirar acabant al final totes aquelles propostes tant administratives com de la voluntat de la gent. I això ho agraeixo que sigui així. Però vostè ha sigut qui ha posat el foc, intencionada o desintencionadament, sobre una qüestió que seria simple i llanament dir i reconèixer, al igual que hem reconegut les retribucions dels portaveus, que a proposta seva va demanar que s'incrementaran les retribucions dels portaveus. Li recordo que va ser a proposta seva a la Junta de Portaveus d'incrementar el salari dels portaveus. No va ser la resta de portaveus, va ser vostè com a portaveu. Que jo ho veig bé, que ho reconega, però si vostè reconeix i s'ha pujat dels portaveus, vostè ara no pot dir que per haver baixat el salari d'alcaldia i per haver baixat les retribucions destinades a parcials i per cobrar el mateix de les exclusives, que entre ara en una dicotomia que no toque, perquè la primera que tocaria és com és que han pujat la retribució dels portaveus, que no és que tenen la mateixa feina que antes. Per tant, si l'equip de govern manté i baixa, jo crec que no corresponia. Sí que el felicito que ha dit que la classe política s'ha de retribuir. Penso que el que s'ha de retribuir és el temps que se dedica, la gestió que se fa, i tranquil, no patisca. Si al final s'entén que el contracte no ha de ser renovat, així no decidim. Decideixen les urnes. Les urnes decideixen. I les urnes decideixen si volen que uns continuen o volen que uns altres no continuen. Per tant, el poble és sobirà i el poble decidirà. Jo el que sí que agrairia, bueno, agraeixo que ja ha manifestat el seu sentit del vot, que el vot siga favorable, però que també ens agradaria que aquestes qüestions i aquestes intervencions ja estan parlades en Junta de Portaveus, i així l'únic que fa és posar el foc interessada o desinteressadament en un punt que potser vostè ja tenia preparat per poder ficar el foc i que després se poguera parlar, cosa que no hi ha res a parlar perquè hi ha hagut una minoració. Sí, gràcies, senyor Redrat. Jo, per acabar el punt, com que s'ha parlat de mi, a més tanco jo el punt, voldria fer diverses puntualitzacions. La primera, en la primera Junta de Govern, en la primera Junta de Portaveus, se va parlar d'aquestes dues dedicacions exclusives, però en la d'aquesta última setmana se va parlar de tres, i així hi ha testigos que poden, si volen, afirmar-ho. Se va parlar de la tercera, de la senyora Sònia Foix. Mirarem l'acte, però jo crec que hi havia més gent present i se va comentar aquesta tercera. Si eren 12 o 14 pagues, sincerament, ara no me'n recordo, però crec que això és una, perquè estem parlant de 3 persones, no de 25. El segon tema és insistir en aquest joc. Jo, a pesar de ser psicòleg, soc de ciències i de números, me mare com poquet. Vostè s'ha referit en tot moment a lo que se va aprovar el 2019, però no s'ha referit a lo que estàvem cobrant al final, el 2023. I aquests datos són públics, nosaltres els tenim. Era exactament el mateix que cobraran els meus companys. Exactament el mateix. La diferència d'aquestes 12 a 14 pagues, que en el seu cas eren 6-7 persones, i en aquest cas eren 3. L'única diferència. Però l'altre, exactament el mateix que estàvem cobrant vostès. Segona, jo el sou meu me l'he posat perquè ja me considero ben pagat, massa i tot. Entonces, com vostè diu, responsabilitat meua, i el que ara jo crec que no tinc que demanar perdó és que se tinga que pagar la meva seguretat social, a veure si un alcalde té que treballar negre. La seguretat social de la senyora Miralles, també la que pagàvem tots, no venia del cel, també la pagàvem tots, perquè era d'un sou públic. Entonces, també sortia de les nostres butxaques. De l'Ajuntament no, però de les butxaques de totes les persones. En la qual cosa, tampoc jo crec que jugar en això, no sé. Però bé, en tot cas, puntualitza això. Se va informar a la Junta de Portaveus de la tercera dedicació exclusiva. Segur. Estic seguríssim. En la segona. En la primera se va parlar de dos, i en la d'última, la d'este dilluns, se va parlar de la tercera.
Sí, no és l'anterior. En fi, volia puntualitzar això. I que no comparéssim datos del 2019 al 2023. Comparem datos del 2023 al 2023. Perquè tot sí que és fer trampes al solitari. Si n'ha de clar. Ah, perdó. Sí, havia tancat algú, però pot parlar, senyor. Bueno, sobre la tercera exclusivitat, jo sé que ja estava junta de portaveus i no recordo què es diguera. ¿Vale? Bueno, és igual, no, no, no. Entenem, la nostra protesta no és referent a que hi ha una exclusivitat. La nostra proposta, la nostra... nosaltres el que reclamem és que el que s'aporta a la Junta de Portaveus, que per favor s'aporta al ple. Ja està, potser no, no, no va més, ¿vale? Agrair-li al senyor Roderat l'aclaració i ja està, nosaltres votarem, ens abstindrem perquè entenem que el que s'ha d'aportar a la Junta de Portaveus no s'ha aportat al ple. Ah, i perdó, i el que deia el senyor Toni, agrair el detall que ha tingut de baixar-se i dir que el segon dia que van ser les eleccions m'han trobat pel carrer així de manera informal, vam fer un comentari i ja va comentar que se baixaria la nòmina. Evidentment això és una cosa que agrair. Torno a dir que és algo, no hi ha res que agrair. Simplement comentar-li, senyor Besalduc, que les juntes de portaveus són informatives, però nosaltres les hem transformat en no sols informar, sinó comunicar i arribar a acords. Nosaltres ho estem fent, primer perquè no estem majoria, però ja ho portàvem des d'antes en el nostre ADN i el nostre programa, és dialogar les coses i... O sea, vull dir que no hi ha que... El fet d'informar de tot, absolutament de tot, inclús de... Vostès tenen accés als expedients, és això el que hem de mirar. Nosaltres ho fem perquè volem que tots participen, però no tenim aquesta obligació. A part que jo li asseguro que la Junta de Portaveus del dilluns jo vaig informar d'aquesta tercera dedicació exclusiva. Li ho asseguro. I posaré la mà al foc. Però bé, si no hi ha més intervencions, passem al punt... Sí, senyora Isert. Jo vull comentar, perquè jo m'apunto tot a les juntes de portaveus, i penso que no es va comentar dins de la Junta, va ser al passadís. Sí, o sigui, vull dir, jo recordo el moment que es va... Ho recordo, a més, perquè... Vaig a comentar-ho, ho recordo, a més, perquè recordo quan van dir-lo de les dues exclusivitats, que inclús alguns van comentar que potser mos semblava que el que no agafaren la tercera era un risc, no pel volum de feina que tenien que portar. Així que vull dir que sí que és de veres que potser no es va fer dins de la Junta de Portaveus, però jo recordo que sí que es va comentar el tema de que Sònia podria potser assumir eixa tercera, però és el que jo recordo. En fi. Pues bueno, en tot cas, no sé, lamento si no se va, però bueno, de totes maneres saben que tenen accés a l'expedient en tot moment, no està tot reflejat. Bueno, ja si no hi ha més intervencions, passem el punt a votació. Vots a favor? 5, 7, 12. Perdó, vots en contra? Abstencions? Sí, gràcies. S'aprova per 12 vots a favor i 7 abstencions. Passem al punt... El punt 8è, proposta de delegació d'atribucions del ple en favor de la Junta de Govern Local, expedient 11-94-81-8-W. Proposta d'acord. Primer, delegar en la Junta de Govern Local les següents atribucions. D'acord amb el que estableixen els articles 22.4 de la llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local. 1. L'exercici de les accions judicials i administratives i la defensa de la corporació en matèries de competència plenària. 2. La declaració de lesivitat dels actes de l'Ajuntament. 3. La concertació d'operacions de tresoreria quan l'import acumulat de les operacions vives en cada moment supera el 15% dels ingressos corrents liquidats en l'exercici anterior. 4. Les atribucions com a òrgan de contractació que siguin de competència plenària en matèria de contractes, concessions de béns i o serveis
i contractes de caràcter patrimonial per adquirir o alienar tota classe de béns. 5. L'aprovació dels projectes d'obres i serveis quan siga competent per a la seva contractació o concessió i quan encara no estiguin previstos en els pressupostos. 6. Les atribucions que el ple assigna la normativa autonòmica i estatal relativa a la sol·licitud de subvencions i compromisos de finançament que se'n deriven, sense perjudici de les competències del ple en matèria de disposició de despeses. 7. Aprovació de preus públics. 2. Les facultats que pot exercir la Junta de Govern local en relació amb les atribucions objecte de delegació són les pròpies que correspon a l'òrgan delegant. Es delega expressament també la facultat de resoldre els recursos administratius interposats contra els actes dictats per l'òrgan delegat. El ple es reserva la facultat d'abocar en qualsevol moment i de forma motivada la competència sobre qualsevol assumpte o matèria objecte de delegació encara quan es trobe en tràmit de debat en el si de la Junta de Govern local. 3. El règim jurídic aplicable a la delegació del ple en la Junta de Govern local és el que preveuen els articles 43, 44, 51, 53 i 114 a 118 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre, per qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals. 4. Traslladar aquest acord als diferents departaments i serveis municipals perquè en tinguin coneixement i als efectes oportuns, fent-los constar que, excepte en supòsits d'urgència amb caràcter previ a la seva inclusió en l'ordre del dia, els assumptes que s'hagin de sotmetre a la Junta de Govern local com a conseqüència d'aquesta delegació han de ser prèviament dictaminats per la comissió informativa corresponent per raó de la matèria. A fi de complir el que disposa l'article 123 del Reial Decret 2568/86. 5. Aquest acord tindrà efectes a partir de l'endemà de la seva adopció, sense perjudici de la seva publicació en el Butlletí Oficial de la Província de Castelló, així com al tauler de dictes de la Corporació, d'acord amb el que estableix l'article 51.2 del Real Decret 2568/86. Bé, explica la proposta al senyor Redorat. Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bé, és un punt entre una qüestió d'un contingut i d'un cos tècnic. Per tant, si en algun assumpte no arribi a la conclusió, perquè està conversant amb alguns de vostès, si en algun punt no s'arribarà a aquest punt de detall, sí que hem demanat els habilitats al secretari occidental com el senyor interventor que puguen posar-nos un poquet de llum a aquelles qüestions que puguin haver. Jo vaig intentar explicar-lo en la mesura de lo possible. Primer, que en aquest punt portem la delegació de les atribucions del ple en la Junta de Govern. Com bé saben, la Junta de Govern és, a part que està previst en l'article 22.4 de la llei de bases i que s'està en tota norma i en tota legalitat per a que se pugui aportar, per això està, i la finalitat que complix aquesta ferramenta legal que se'ns dona és una agilització administrativa. Crec que part de la ciutadania convendria en que la burocràcia és un excedent que cal reduir. I aquesta és una de les ferramentes que aminora aquesta burocràcia, la qual cosa no vol dir exempta de fiscalització, perquè la Junta de Govern, feta la consulta, és Junta de Govern pública on es pot assistir i, evidentment, no pot haver vot perquè no es forma part del govern, però sí que es pot assistir. Per tant, estaria oberta als portaveus que vulguin assistir. I feta aquesta consulta, també ens quedem més tranquils de que algunes qüestions que puguen ser, que ara entraré en detall, no puguen succeir en aquells que pugueu tindre i se dubte. Val? Veu quina ha sigut l'entrada i quin és l'espírit de col·laboració que hi ha. Sí que són les mateixes delegacions que van fer en el 15 i les mateixes que es van fer en el 19. Hi ha
alguna xicoteta modificació, perquè he fet la consulta en secretaria abans i és possible que n'hi ha una que no estiga, ara no recordo de quin any, és possible que fora del 15 o de l'11 que ha caigut, però han sigut les mateixes, val? De l'11, del 15, del 19, que són aquelles que he pogut rescatar. No han hagut cap variació respecte ara. És com si vulgarment fora un copia i pega en la tasca de secretaria sense cap voluntat de quin hi ha govern. Dona igual que estiguem nosaltres, que estiguereu vostès o que estiguereu vostès o que estiguereu vostès. Dona igual. Haguem fet la mateixa feina. No han hagut cap ànim de disfressa ni de poder posar alguna atribució més de la que ens otorga l'article 22 en el punt 4 de la llei de bases. Sí que és cert que sí que demanaria, en ànim de que fora més públic, de poder incorporar aquesta voluntat de que en les juntes de govern que es tracten alguns dels punts que alguns de vostès ens han fet arribar, i ara faré incís en aquests punts que han dit, puguen ser un poquet contraveniats en el que és la voluntat i la participació del poble. Saben de què estem parlant i per a que no poguera succeir alguns casos que s'han portat alguns temes en junta de portaveu, en junta de govern, pues, que es donarà alguna més de participació, almenys els portaveus, que és el que entenem que estem representats a majoria, encara que alguns grups no han arribat a tenir la representació, però que en la medida del possible pot estar. Sí que és cert que tenir les mateixes atribucions i sense haver canviat ni una coma ni un punt de les del 15 i les del 19 és per això que ja m'avanço i els demanaríem com a mínim que se pogueren fer aquestes atribucions complint la norma i complint la llei que s'han fet en anterioritat. I ara vaig entrar en cada un d'elles. En el primer punt de la proposta d'acord, que tal vegada estiguen ni en el segon, ni en el tercer, ni en el quart, ni en el cinquè, però en el primer, on deleguen les atribucions que estableixen l'article 22 de la llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, estableix l'exercici de les accions judicials i administratives i la defensa de la corporació en matèries de competència plenària. Bé, ahir és un tràmit purament administratiu. És, si no així em rectifiquen, quan estem en pleit o estem en juí, que poguéssim designar i poguéssim defensar-nos nomenant els abogats, procuradors, per a que hi hagi una agilitat en respondre a tràmits de la justícia. En el punt 2, la declaració de lesivitat d'actes de l'Ajuntament forma part també d'un tràmit jurídic i no crec que en tinguin cap necessitat de declaració ni aquest punt, com combinar amb mi. La concertació d'operacions de tresoreria quan l'import acumulat de les operacions vives en cada moment supera el 15% dels ingressos corrents liquidats en l'exercici anterior. És un tema d'agilitat en els tràmits i que això no vol dir que ho firmi l'alcalde, això vol dir que eixa proposta, perquè siga, que ho aprovi la Junta de Govern, eixa proposta perquè siga més dirigent i més àgil i tinga més celeritat, per part d'intervenció, això no vol dir que estigui exempt de la fiscalització per part dels òrgans d'intervenció, sinó que aquestes operacions de tresoreria ja no passarien per ple si requereixen algun tràmit urgent, que, torno a repetir, és públic i se pot donar complir informació als portaveus assistents. En el punt 4, en el punt 4 i el 5è és on pareix que necessitaria un poquet d'aclaració i un poquet de llum en aquest sentit. He demanat informació, vale, per a poder comentar-ho i poder ser el més didàctic possible, si puc alcançar a ser-ho, però si hi ha algun dubte doncs podrem resoldre. El punt 4 parla de les atribucions com a òrgan de contractació que siguin de competència plenària en matèria de contractes, concessió de béns i o serveis i contractes de caràcter patrimonial per adquirir o alinear tota classe de béns. En aquest sentit, cal recordar que se van fer les delegacions d'alcaldia a cada un dels òrgans, bueno, a cada un dels regidors delegats, però que en qualsevol cas, tant en el punt 4 com en el 5è, en l'aprovació de projectes d'obres i serveis que siguin competents per a la seva contractació, concessió i quan encara no estiguin previstos en els pressupostos,
tots dos complissin el concepte o busquen la finalitat de la legislació dels tràmits. I feta la consulta, ahir ens estem referint perquè l'alcalde directament té les competències per la llei de contractes del sector públic, ja té les competències directament atribuïdes en aquelles operacions, si només el concejal de l'àrea delegada ja té les atribucions conferides sempre i quan no superen el 10% del pressupost dels recursos ordinaris. El 10%, si el pressupost està, posem un exemple, 23 milions, el 10% serien 2,3 milions i aquests 2,3 milions, fins a aquesta xifra, ho pot perfectament l'alcalde portar a terme aquest tipus de contractació. Afegint també que inclús pot fer contractes d'una durada no superior a 4 anys. Per tant, veient com està anant tot, veient la situació que està i que les juntes de portaveus no són informatives, sinó són col·legiades, participatives, i intenten no ser només informatives, nosaltres entenem que, bueno, després està el punt 6è, que és un tema d'agilització de les atribucions del ple en normativa autonòmica, i l'aprovació de preus públics, que moltes vegades doncs, n'hi ha que aprovar entrades, qüestions de festes, no sé si hi ha alguna exempció en el tema d'impostos, perquè he vist també que l'impost de vehicles de tracció mecànica també hi ha hagut moltes continguts de juntes de portaveus, juntes de govern que han anat en aquest sentit. Per tant, això és tot els punts, si són d'agilització, però volia posar-los un poc de llum, perquè així no m'ha fet la consulta a algun dels grups, que encara que siga un recordo que antigament la Junta de Govern era un òrgan consultiu. Ara, en les atribucions que té, ja portem, tinc així la relació de l'11, del 15 i del 19, hem anat fent un copia i pega de quines són les atribucions. Repeteixo, és un tema de buscar una agilitat administrativa, per això demanem que hi hagi certa consideració, sabent de la voluntat de la participació, i és el que els pregaríem que tinguin a bé. Si tenen algun dubte, en una segona intervenció poguera aclarir-los i, si més no, poder recurrir als que ens acompanyen així a la taula. Moltes gràcies. Sí, el punt és exactament el mateix, o sigui, punts i comes, el que es va aprovar el 12 de juliol de 2019. En aquest cas sí que és el mateix. Vol fer ús de la paraula, senyor Anyó? Gràcies, senyor alcalde. Bé, gràcies per les aclaracions del senyor portaveu, el senyor Redolat. I bé, tant ha comentat lo del tema de la junta de portaveus, que farien partícip als portaveus i tal, pues ens pareix bé i també pues, ens hauria agradat que tota aquesta aclaració que ha fet ara pues, l'haguerem fet a la junta de portaveus. Per tant, bueno, no he de dir res més, votarem a favor i gràcies per les aclaracions, però sí que reitero que hauria estat bé comentar-ho a la Junta de Portaveus, perquè trobo que era un punt pues, per explicar a la Junta de Portaveus i que allí, si haurien sortit alguns dubtes, pues, poder aclarir-los allí tranquil·lament i en més calma. Gràcies. Gràcies, senyor Anyó. Senyor Leixer, sí. Senyor Besalduc, senyor Leixer. Sí, doncs bueno, un compromís en este cas votar a favor de la proposta de delegacions d'atribucions del ple a favor de la Junta de Govern local, tal i com han fet en anteriors legislatures. I des de Compromís només els volem recordar que les administracions públiques estan obligades a complir la llei de transparència i en les normes de bon govern, pel que demanem que es publiquen les actes de la Junta de Govern local en el web de l'Ajuntament. El web corporatiu no publica des de l'any 2021 els acords de la Junta de Govern local, el que per a nosaltres és una anomalia de primer ordre. I pensem que això sí que han de corregir-ho i quan abans millor, perquè sí que és alguna cosa, és una cosa prou seriosa per a poder funcionar doncs com toca. Una miqueta demanar això, que siguin per favor transparents, que tinguin pràctiques de bon govern i que nosaltres sí, els votarem a favor, en confiança, però demanant això, transparència i bon govern. Moltes gràcies, senyor Leixart. Senyor Fornés. Sí,
Bueno, nosaltres en principi votarem en contra perquè per falta d'informació, o sigui, si no tenim una cosa molt clara, no és convenient votar-la a favor. Nosaltres, clar, ens enterem del que se diu a les juntes de portaveus, no sabem les juntes de govern, no sabem el que parlem, per tant, és un problema de falta d'informació. I després de llegir-me l'expedient 14 vegades, encara no el tinc clar del tot, per tant, no puc votar-ho a favor. Moltes gràcies, senyor Fornés. Vol respondre algun senyor? Ah, sí. Sí, senyor Añó, moltes gràcies. Ahir vostè ha demostrat una corresponsabilitat, sap el que és haver estat en govern i sap que aquestes ferramentes són fonamentals per tirar acabant temes tan importants com, per exemple, que ens vinga en algun moment donat tiene que acudir a algunes subvencions i que pel tema de l'import no podem acudir. Per tant, li agraeixo aquesta sensibilitat, agilitza els tràmits i això no vol dir que ens saltem els tràmits. Moltes vegades, aquests senyors que estan així necessiten de la Junta de Govern per portar, i ho saben, per portar assumptes que de convocar un ple en els tràmits corresponents no podrien arribar ni inclús ràpidament en un extraordinari. Per tant, sí que ho agraeix. Sí que agraeix, com no, la recomanació que ens ha fet la senyora Isert, del grup Compromís. Pensem i entenem que la transparència és fonamental. Pensem i entenem que la gent del poble ha de saber allò que es tracta i allò que es fa. La Junta de Govern no ha de ser un òrgan ocult, per tant, les pràctiques del bon govern, perdó, crec que és una voluntat de tots els que estem així i no ningú estarem en contra d'això. Sí que em sap greu, senyor Fornés, jo, si vol, podem estar molt de temps així, però l'hora que és, jo crec que part de la resta dels grups acabarien no fent-li la mateixa cara en els pròxims plens. Però li asseguro que no és diferent allò que s'ha portat. És una ferramenta administrativa. Li asseguro que l'espírit que tenim és de participació, de col·laboració i de transparència total. En la Junta de Governs, ja insisteixo, s'ha vist quina és la pràctica i quina és el tarannà i quina és la gestió que s'està portant, no per res ens estem ocultant de res. Sí que és cert, com vam coincidir en la senyora Isert, pel tema que ha comentat abans de poder denunciar, si haguem conegut aquestes circumstàncies sí que ho haguem fet abans. Per tant, moltes vegades, i d'ací ja demano disculpes, si moltes vegades fem alguna cosa no és per intenció, sinó és perquè no ens ha donat temps o no hem tingut coneixement d'aquest fet. No sé en quins punts no ha arribat vostè a tenir-ho clar. Crec que m'està parlant del punt cinquè dins de la proposta d'acord, però li puc aportar que en la del 2011, que estava el Partit Popular, sí que vam tindre, sí que van haver abstencions, en l'any hi havia 13 regidors. En l'any 2015, i no vull entrar en els grups per no fer qüestions, però podria entrar en el temps, però no vull entrar en els grups per no fer qüestions d'ara sí, ara no, després sí, després no. En l'any 2015, en el Partit Socialista i Compromís, que van votar a favor, evidentment, després també va tindre el vot a favor del Partit Popular en aquestes mateixes propostes, estan nosaltres en l'oposició, van votar a favor, i també un grup que entrava nou, que era Ciutadans. L'any 2019 sí que van haver, ahir no tenia majoria, però l'any 2019, que el PSOE tenia majoria, sí que va tindre l'abstenció del Partit Popular. Jo el que li demanaria és que recapacitara el vot. Efectes de rectificar sempre s'està a temps. Li demanem un vot de confiança, és el que li estem demanant, i que anéssim tots en el mateix sentit. Si en algo hi ha alguna cosa, li dic i li comento, en la Junta de Govern vostè entén que no, on hi ha qüestions que no són
o no, no es puguin tenir, totes aquelles que no siguin urgents, que estiguessin assistits pels tècnics, jo crec que se poden explicar perfectament. Allí no se porta res que no estiga informat, en expedient conclòs i tot al detall. Jo li demanaria que fes una reflexió i que pogueren o votar a favor o abstindre's. No ens agradaria que hi hagués una manifestació en contra, i més en tant en quan han fet l'esforç didàctic de poder explicar-lo. Ja és una qüestió de professió. Entendria que no m'he explicat bé i, per tant, no passaria l'aprovació. Moltes gràcies, senyor Redorat. Bé, passem el... ja no, però si vol... Sí, que ell vol. Jo no sé si el psicòleg és l'alcalde o és vostè, senyor Redorat, i no crec que... jo penso que un excés de sensibilitat porta males costums. Per tant, jo, si no tinc una cosa clara, no la voto a favor, la voto en contra, perquè a mi l'abstenció no m'agrada, jo he de ser blanc o negre, i quan ho tinga clar i m'ho expliqués a les juntes de portaveu, doncs, si ho tinc clar, vos demanaré estar perdó, no us preocupes. Moltes gràcies, senyor Fornés. Passem al punt de votació. Vots a favor? Pues... vots en contra? Pues s'aprova per 17 vots a favor i 2 en contra. Ara, des del punt 9 al 18è, són dacions de compte de diferents decrets d'alcaldia relacionades totes en la posada en marxa de tota la maquinària de govern. Han tingut accés a l'expedient i poden seguir tenint-lo. Però si no hi ha més temes que tractar, s'alça la sessió. Moltes gràcies.